Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia, sóc Pere Mayor i Penedès, vaig néixer a Ontinyent el 7 de juny de 1959 i ara en aquests moments sóc autònom, tinc la meva societat i treballo pel meu compte. Molt bé, Pere, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i vaig, encara que ara sigues empresari, tots sabem que has sigut una personalitat política en molt de pes en aquest país o en algun pes, perquè també és veritat que la vida del valencianisme és un poquiu, ha sigut un poquiu complicada. Aixina que, bé, anem a aprofitar per a repassar, no?, com són aquests inicis del valencianisme polític. Tinc entès que tu comences a socialitzar-te en el valencianisme en el que seria la... l'institut i que ja entres de pleno en la universitat. Sí, a veure, jo crec que el tema fou fonamentalment un tema de llengua, vull dir, en el sentit de quan té avui a 14 anys i descobreixes que a casa es parla una llengua, però resulta que a l'institut, dins de l'aula, se'n parla una altra, però el mateix professor que parla castellà dins de l'aula, després coneix el pati i els alumnes ja parla valencià, no? Vull dir, ahir sense estar, diguem-ne, un procés de qüestionar-se, no?, què és el que estava passant, conèixer una sèrie de figures, conèixer que la llengua que tu parles, que eres analfabet, no l'escrivíem en aquell moment, sí que també es pot escriure, vull dir, comences a ubicar-te, no? I sí, diguem-ne, el gran vot ve quan vaig a la universitat, tot i que quan jo arribo a la universitat, vull dir, ja he llegit el valencianisme polític del Fos Cucú i ja he tingut contactes amb gent més gran del meu poble que tenia aquest sentiment també valencianista, no? Vull dir que ja venia una miqueta iniciat. Quins serien esta gent que entenc jo que serien els pioners del valencianisme? Per a mi, personalment, les persones que més em van influir en aquell moment van ser gent com Vicent Ventura, Josep Lluís Blasco, després ja vaig conèixer Andreu Banyuls, Adoro Balaguer, vull dir... Adoro Balaguer, per exemple, vaig estar durant molts anys, que desdijunàvem i preníem cafè a l'estat de la vesprada i d'alguna manera era com una mena de formació, no?, de classe de formació que tenia, i després també durant molts anys vaig tindre converses constants i contínues en Josep Lluís Blasco, no?, que anava, ell era el degà de la Facultat de Filosofia en l'última etapa, anteriorment ell era catedràtic i ens trobàvem normalment a la universitat, no? I encara vaig coincidir també en Alfons Cucó, l'últim any que va fer classes, i a mi em va fer classes, després estiguem molts anys distanciats, i després, diguem-ne, els últims anys de la vida d'Alfons Cucó, tornarem a emprendre la relació i parlarem, no? Parlarem molt de política, però, desgraciadament, Alfons Cucó no va veure el creixement del valencianisme i la nova situació política que es creava, no? Diguem, aquestes converses, sobretot en Doro Balaguer, suposo que ja seria quan es crea Unitat del Poble Valencià, però abans d'això... Sí, no, creàvem primer en l'any 81 l'agrupament d'Esquerra, ja es va crear aquest grup per a intentar fer que el Partit Nacionalista del País Valencià i el que era Esquerra Unida, que no té res que veure, l'Esquerra Unida del Partit Comunista i del PC, l'actual Esquerra Unida, no té res que veure. Esquerra Unida del País Valencià d'aquella època era l'MC, que finalment es desenganxà, no?, i molta gent de caràcter independent d'Esquerra, no? I al final el naixement de l'agrupament d'Esquerra era just per a crear una unitat de totes les forces que quedaven del valencianisme. Tingueu en compte que el PSPB havia pres la decisió d'incorporar-se al PSOE, per tant, el pati del valencianisme polític s'havia quedat orfe, i efectivament el que fem és crear la Unitat del Poble Valencià, primer com una coalició i després com un partit polític. Tu, Unitat del Poble Valencià, tinc entès que entres via, diguem, tu estaves treballant en Acció Cultural, crec que això és paral·lel. Jo estava treballant havia estat treballant i col·laborant en el centre Carles Salvador, no?,
que no depenia exactament d'acció cultural, no? I això seria l'any 81, quan es pren la decisió, quan ja jo personalment prenc la decisió, parlant en Vicent Ventura i en Doro Balaguer i en Josep Lluís Blasco, de crear la grup d'Esquerra i deixar-me i dedicar-me a aportar, diguem-ne, el que seria la feina, no? Jo ara en un despatxet, dic despatxet perquè no, crec, allò no tindria més de 25 metres, i en el centre, en el carrer Garrigues, i ahir muntarem la seu i d'ahir començarem a treballar per a la creació de la Unitat del Valencià, que finalment fou així. I això van ser les primeres eleccions autonòmiques que compareguen, que va ser l'any 83, i que ja estava, evidentment, dins de l'Estatut, el tema del 5%, i es va produir la situació, pues, això, no? De que tenies una, ens hauria tocat tindre una representació, si hagués hagut un estatut més proporcional, de, hagués eixit Vicent Pitar per Castelló i Doro Balaguer per València, i així pues, es quedàrem en, crec que recordar que eren més de 60.000 vots sense tindre representació. Mm-hmm. Està bé parlar d'aquesta primigènia Unitat del Poble Valencià, perquè com has dit, en aquelles eleccions crec que encara era coalició de, era... Sí, era una coalició. També estava el PNPB i estava... Era el PNPB, era l'agrupament d'Esquerra i l'Esquerra Unida del País Valencià aquella, no? I per tant era una coalició la primera vegada que es presenta Unitat del Poble Valencià. I així tinc entès que és un partit sense secretari general, perquè n'hi ha gent que deia que si Ernest García era el secretari general, però realment el primer eres tu? No, el secretari general primer de la seva xerió, perquè a més aquesta figura no es volia crear justament perquè no estiguera marcada per les procedències polítiques que tenia cadascú de la gent que hi havia allà, no? Encara que tinc que dir que quan la gent es va conèixer i va entrar en contacte, recorde molt la frase aquella d'Andreu Banyuls de quan ja té una certa amistat amb Ernest García i li diu, home, ara que el conec Ernest ja entenc, no?, en un, que el tiraren de secretari general del Partit Comunista en un any i se te carregaren, no?, perquè és massa bona persona per a ser secretari general del PC, no? No tenies maldat política, no? Vull dir, hi hagués una relació, però al principi era evident, no? Hi havia un marcatge polític, no? Pensant que, bé, pues el pas dels anys i del temps s'anava demostrant cadascú com era, no? I de fet, entre ells hi hagués una molt bona amistat entre Ernest i Andreu, i encara que tu després siguis camins, diguem-ne, polítics diferents, no? Vull dir, el desenganxares del procés polític, però la relació personal va ser sempre bona i em consta que continua seguint. És curiós, no?, perquè Unitat del Poble Valencià naix en un context en què el valencianisme polític està desfet després del que és la transició, apareix quasi per sorpresa, de fet l'agrupament d'Esquerra encara es pos... no sé si estaves ja dins l'agrupament d'Esquerra. Sí, sí, soc fundador, sí, sí. Aleshores, a les generals del 82 vos presenteu, crec que per testimonial. Clau, testi total. Sí, era una època molt dura i molt difícil, perquè, a més, el PSPB, que era, diguem-ne, el partit de referència, s'havia incorporat al PSOE. Tu apareixies en un moment on anava a donar-se el gran salt del PSOE, no? De la suposada esquerra que anava a tornar a governar després de la República, no? I els anys de la dictadura, no? És a dir, naixíem en un moment francament molt advers, on jo crec que nosaltres vam utilitzar aquesta frase alguna ocasió, ens teníem que fabricar els votants un a un, no? Vull dir, perquè després han passat els anys i s'ha demostrat que les coses han anat com han anat, no? Però en aquella època era molt complicat i hi havia un segment també molt important de gent que el donava suport a les llistes municipals, però no el donava suport ni a les autonòmiques ni molt menys a les generals, no? I això, evidentment, era dur i difícil. Bé, però en tot cas, els que començàrem a fer això eren conscients de que seria una feina de picar pedra, eh? Vull dir que nosaltres estàvem treballant per a construir un futur i per arribar no on hem arribat, sinó més enllà. Diguem que segurament no, per ixe fet de que teníeu certa força municipal, en l'any 83 encara és minsa, però la cosa aniria evolucionant, però això no se traduïa en una potència a les eleccions a les Corts Valencianes. L'any 87 el que ocorre és un pacte amb Esquerra Unida. Sí, l'any 87 es fa un acord amb una Esquerra Unida on encara el Partit Comunista tenia molt de pes i sempre... crec que va ser un pacte francament interessat per les dues parts. Una, perquè Esquerra Unida, el Partit Comunista, veia perillar no passar el 5% i la Unitat del Poble Valencià ho tenia molt complicat. El fet d'anar junts ens feia perdre vots a uns i a altres, sense cap dubte, però la suma donaria suficient
espera tindre diputats els dos, i així va ser. Vull dir, que eren 6 diputats, 4 eren d'Esquerra Unida i 2 diputats érem de la Unitat del Poble Valencià, i bueno, i ahí farem una feina i un treball que també es va demostrar que tu pots fer una feina i un treball i això té una repercussió després electoral relativa. Sí, vàrem créixer, tinguérem, crec que va recordar, 80 i pico mil vots, o no recordo era exactament en aquell any, però lluny del 5%, no? Tingueu en compte que la clàusula del 5% és una clàusula no de circunscripció, sinó de tot el territori, tot el País Valencià és que passa el 5% per entrar en el còmput, i si no passa el 5% no entres en el còmput. Si no entres en el còmput, va passar, com es va donar, on nosaltres no teníem representació, per exemple, per Castelló, i teníem més vots, per exemple, que Esquerra Unida, l'Esquerra Unida del Partit Comunista, i ells tingueren diputat i nosaltres no, no? Bé, sincerament crec que es crea una situació molt curiosa, però en tot cas hi hauria que dir que els que posaren la clàusula eren molt conscients i la posaren molt encertadament per als seus interessos. Aquella clàusula que, diguem, se suposa que la pactarien UCD i PSOE. Claro, efectivament. Bé, no hi ha que oblidar que en l'any 87 signarem un acord de legislatura d'uns quants punts bàsics entre Esquerra Unida, que en aquell moment era Albert Taverner el representant, el PSOE, el PSPB PSOE, però és que és el PSOE el que es presenta a les eleccions i el que el PSPB no s'ho presenta mai a les eleccions, vull dir, això és una marca que gasten quan els convé, però el que registra la Junta Electoral és el PSOE. El PSOE que encapçalava Joan Lerma i jo que encapçalava Unitat del Poble Valencià, signarem un acord i un dels punts era la reforma d'este tema que necessitava, crec que eren 3/5 part dels vots. Ahir hi ha que dir clarament que l'Erma ens va enganyar, va jugar a fer trampa, que per una altra banda no és una cosa que m'estranya, estava jo bastant acostumat en aquella època d'això, i la trampa era tan senzilla com que ells sí que compliren, votant-ho, però ells negociaren per baix corda amb el CDS de l'època, que havia dit que estava a favor, així ho va dir el seu dirigent, Pedro Gozalvo. Quan arribava el moment de votar això, Pedro Gozalvo ja l'havien descabalgat i no era el dirigent del CDS. I Pedro Gozalvo i el senyor Laguna, Carlos Laguna, seguiren mantenint el seu vot a favor, però no era suficient, en faltant dos més. No? I el CDS, pareix que en prou estan barat, vol dir, a canvi d'alguns poliesportius, algunes escoles i alguna casa de cultura que se li donà a ajuntaments que governen el CDS, crec recordar que un d'ells era Xeraco, no recordo, crec que sí. El CDS el que va fer és no votar-ho, amb el qual el PSOE, controlat per l'ERMA, complia amb nosaltres perquè ells sí que ho votaven, però no prosperava la proposta perquè ells ja havien negociat en el CDS que si ells s'abstenien i no la votaven, doncs no prosperava. Sobre aquella legislatura, jo crec que és interessant, no has comentat que era, diguem, un pacte de circumstàncies, tant d'Esquerra Unida com a... Sí, no enganyarem a ningú, sempre es va dir, vull dir, es posava en aquell moment, es posava el símil de que no tenim prou per a comprar les entrades pel cine, si ho enjuntem, podem comprar les entrades del cine i una vegada dins del cine cada un segurà a on voldrà. I efectivament va ser així, la primera gran discrepància va ser la transferència de la sanitat. Amb nosaltres denunciàrem que hi havia, estava la transferència de la sanitat a la Generalitat mal finançada, que això seria insuportable, com efectivament així ha estat, i ara es reconeix, molts anys després es reconeix. L'Esquerra Unida no ho va veure d'aquesta manera i això va ser el primer trencament. En 6 mesos trencarem el grup parlamentari, es va acabar, i Unitat del Poble Valencià anarem al grup mixt. Com va ser la negociació d'aquell pacte? Va ser dura i difícil, jo diria que ja que ens varen intentar, però això és normal en la vida, no? Vull dir, ens varen intentar portar-ho a la situació i dir, no, escolta, anem a traure 11, per tant, si no agafeu llocs de capdavantera i es poseu més cabarrera, tindreu més escons, i nosaltres afortunadament vam decidir que no, que preferíem menys, però amarrar més els diputats, i ho farem bé perquè finalment el resultat és evident que no eren 11, van ser 6 diputats que es queden, no? Bé, hi havia molt de pressió, encara que tinc que dir que passats els anys, tots els que estiguem allí discutint la qüestió, els que anaven per Unitat del Poble Valencià, alguns estan en casa, però la majoria segueixen en el Bloc Nacionalista i en Compromís, i curiosament els tots els d'Esquerra Unida que vingueren a negociar amb nosaltres, algú està en casa, però la majoria estan en el PSOE. Que és la gent que s'inscriu en la Nova Esquerda. Era curiós perquè en aquella època
hi hagué una etapa en què es dia que jo anava passant al PSOE, després es va dir que me n'anava al Partit Comunista per arran d'esta coalició, i passes els anys, doncs, cadascú està a on creu que deu d'estar, no? Però és curiós això, no? Recorde que vaig tenir una conversa cap a final de legislatura en Pedro Zamora, que estava de diputat, i en Albert Taverner, i estiguérem xerrant de que, bueno, que era, si no repetíem la coalició podia passar, que no es quèrem i tal, i jo els ho vaig reconèixer, vaig dir que sí, que això era totalment possible, i ells pronosticaven que si no així em desapareixeríem i tal, i jo els vaig dir que no havien entès res, que això no anava a ser així, que nosaltres podríem no eixir però no desapareixeríem, i que en tot cas ells sí que ho tenien més complicat per fer l'evolució, i efectivament el temps ha demostrat això, no? Encara que tinc que dir que algú està en casa com Pedro Zamora, però la majoria d'aquella gent està en el PSOE avui. És curiós, no? És perquè vaig a... Quan se va repetir aquell pacte en 2007, que és el primer compromís, etc., molta gent va treure aquell pacte del 87 com a exemple de mal pacte, no? De que se trencaren els acords als 6 mesos, etc. Però realment, si mirem en perspectiva, o sigui, aquell pacte del 87 se va intentar reeditar en el 91. En el 91 algú va plantejar, no? Però no era possible, entre altres coses, perquè l'Esquerra Unida de l'època reclamava que un acord d'aquest estil no, que si volíem un acord tenia que ser integrant-se com una força política dins d'Esquerra Unida. Això era totalment impensable i totalment impossible, no? Després, en el 2007, quan es fa, ja és una altra cosa. Primera, perquè tu ho fas amb una força que era iniciativa molt més menuda, però sobretot és una força que ja s'han ascendit o han eixit d'Esquerra Unida, no? I és una força, diguem-ne, d'estricta obediència valenciana, vull dir, ja no tenen un referent, diguem-ne, estatal, no pertanyen a estructures, i era molt fàcil i molt senzill fer-ho, no? Vull dir que es reproduïx com una coalició, bueno, i seguir siguent d'una coalició, no? Perquè és el que és compromís, que d'ahir avança. Has comentat algunes coses, no?, sobre esta legislatura, que no te va sorprendre que l'ERMA fos enganyada en el tema del 5%. Com era la teva relació amb el president l'ERMA? En principi hi havia una relació, diguem-ne, cordial, tinguem moltes hores de conversa i d'entrevista, però jo crec que mai va entendre ell la necessitat de la construcció d'una força política nacional valenciana i de progrés, i jo intentava explicar-li que fins i tot a ell ja es podia vindre molt bé al PSOE, de cara quan anem a Madrid a plantejar certes reivindicacions i certes qüestions, que les digueren, miren vostès, vull dir, això es té que plantejar perquè així hi ha una força política que ho planteja i que a més avança i creix, i fonamentalment avança i creix sobre votants nostres. L'ERMA em va dir una cosa que jo crec que tenia raó, va dir que si la Unitat del Poble Valencià acabava quallant i creixent, ells mai més traurien majoria absoluta. Jo crec que tenia raó, no? Una altra cosa és que estiguem d'acord o no, però bueno, això era el joc de la política i de la democràcia. Per tant, va haver sempre una relació correcta i bona en teoria, però tensa i de desacords, i plena de desacords. Desenganys. Bé, el Partit Socialista, el PSOE de l'època, jo crec que m'ha enganyat diverses vegades, no? Vull dir, però quan ho portava l'ERMA, però també quan ho va dirigir Joan Romero. Podem parlar d'esta relació entre Unitat del Poble Valencià i Bloc amb el Partit Socialista? Bueno, és una relació, ja dic, no? Plena de controvèrsies i plena de... és que és una relació que està condenada a l'amor i a l'odi. Vull dir, públicament estic a manifestar amor perquè tots som progressistes, tots som d'esquerra, tots som valencianistes, però això, com no és veritat, a l'hora de la realitat, de la real política, el que el volen és apartar, aniquilar, entre altres coses, perquè alguns valencianistes, o que ells a nivell particular són valencianistes, que estan dins del PSOE, pues es crea mala consciència, no?, el fet de que hi hagi una força política. O no s'explica, si tu eres molt valencianista, què fas ahir? T'has d'anar en companyia del Bloc, no? Però, bueno, les persones que, afortunadament, cadascú és lliure a fer el que crega convenient. La veritat siga dita és que el Partit Popular sempre ha anat de cara, i saps qui són, i el diuen el que pensen, i saps tota la distància. I el Partit Socialista ha jugat a una altra cara. I aquesta altra cara què vol dir? Pues home, que normalment a mi, enganyar-me, sempre m'ha enganyat més alguna gent del PSOE que gent del PP.
Podem dir alguns exemples d'aquests desencontres o... Sí, podem posar algun exemple, no? De l'etapa de l'Herba ja hem posat l'exemple, per exemple, d'això de la reforma de l'Estatut, que va ser el més flagrant, després hi ha altres també, però de l'etapa de Romero podíem parlar del tema de les caixes d'estalvi i el posicionament que el PSOE va tindre quan Zaplana modifica la llei, i així teòricament l'anaven a impugnar, i no s'acaba impugnant, perquè el que va fer el PSOE va ser copiar-la en Andalusia, Castilla, La Manxa i Extremadura, no? I em vaig trobar un bon dia que em cridava el PP per a parlar i negociar de caixes, i jo dient que no, perquè el PSOE anava a impugnar-la, i em van dir, no t'has enterat, pues, ja hem pactat nosaltres, ja hem acordat amb el PSOE, no? I li vaig quedar Romero molt enfadat, no? Dient-li que em va demanar disculpes a la boca menuda, no? És curiós, no?, com totes aquestes coses passen a l'oblit, no? Bueno, aquestes i moltes altres, no? Perquè passat els temps, recorde propostes i iniciatives, no? Pues, per exemple, ara afortunadament i per el bé de tots s'ha aprovat el matrimoni homosexuals i tal, però no fa tants anys, no?, que recorden el Parlament defensar la retirada de les fitxes policials dels homosexuals i tal, i recordo com el PSOE m'ho votava en contra, no?, i el PP també. Però també recordo que no va haver ninguna solidaritat del món de la LGTB ni res per a nosaltres, no?, ni per a dir-nos què feu ahir o gràcies per portar aquesta proposta al Parlament i defensar-la públicament i que t'empeguen fins i tot en el carrer d'identitat, no? Però no passa sols això en aquest àmbit, no? Vull dir, també recorde la proposta del 0,7% i el Partit Socialista se posava per les parets, evidentment la vas perdre, no?, d'ajuda al tercer món, i també que estigui esperant un cert suport, jo què sé, de Càritas, no? Vull dir, per exemple, no? Vull dir que en aquella època sempre quan ha governat el PSOE els moviments socials han sigut molt més domesticats i més callats, i no sé si això està vinculat o no a la subvenció, trobo que sí, que les subvencions calmen molt els ànims d'alguna part de la societat civil, de la pobra societat civil. Bé, no fa tant de temps, passant dels anys, això de la legislatura 87-91, ja han passat uns quants anys. Sí, ja han passat uns quants anys. Però són fets, no? Jo els recordo perfectament, no? I per això dic que a vegades ens fa molta gràcia, no? En fi, recordo també una entrevista que vaig donar on vas dir que havia que marcar equidistància entre el PP i el PSOE, o que en certs temes eren coses molt semblants, no? Com evidentment s'ha demostrat sobretot en grans temes econòmics, no? I bueno, va rebre moltes crítiques del món universitari, interna dins del partit. Fins i tot encara fa un temps algun militant em va recordar que en aquella època em criticaren durament, que ara ha passat els anys, curiosament em donaven la raó, no? Després aparegué tot això de Podemos, no fa tant, que a fer d'aquest discurs i estava molt ben vist. Segurament em vaig precipitar, em vaig avançar uns quants anys a fer aquestes crítiques. Però bueno, les crítiques, com el temps les ha madurat i les ha deixat claríssimes que eren així, no? Ara es parla molt del sistema de finançament, alguns portem, jo què sé, 25 o 30 anys explicant-ho i dient-ho, no? Vull dir, pots entrar a YouTube a mirar-ho, estan allí els vídeos penjats, algú els ha penjat, jo no els he penjat, però algú els ha penjat, no? I el discurs, desgraciadament, des de l'any 93 hi té una vigència absoluta. I és curiós que alguns, fins i tot, que han fet estudis sobre el sistema de finançament i han parlat, sempre se'ls oblida, parteixen d'una base de com si la cosa apareguera en ells o hagueren descobert d'ells, no? Sempre se'ls oblida citar, sobretot gent del món acadèmic o gent que ara són síndics i han publicat llibres sobre això, sempre se'ls oblida dir, reconèixer que ja n'hi havia gent que en l'any 90 ja explicava que el tema del finançament estava mal i que hi havia que caminar cap a un concert econòmic, que la unitat del poble valencià... No sé què passa, que curiosament això s'oblida. De fet, crec que és unes generals, pot ser del 86, que ja és la campanya aquella de que no et deixen sense res. Que no deixen sense res, no recordo si era ixa o era un poc més tard. Jo crec que era un poc més tard, que farem el vídeo aquell del que es quedaran uns espullats al final del vídeo, no? I el suc de taronja. Crec recordar que sí, farem una edició de vídeos, aleshores jo crec que no hi havia encara internet ni res d'això. I intentarem divulgar aquesta idea i explicar-ho i tal, no? Bé, no sé per què, vull dir, fins i tot els estudiosos se'ls oblida recordar que alguns ja hi havia gent que ho dia en els anys 90. De fet, la metàfora, tant la de la persona despullada com la del suc de taronja exprimit, s'han utilitzat a bastament a posteriori. Sí, senyor, així és.
Molt bé, estàvem parlant, no, de com foren les relacions entre els diferents grups en aquesta legislatura on Unitat del Poble Valencià té representació. Entenc que la relació amb el Partit Socialista era que ells entenien que el vostre espai polític els pertanyia al Partit Socialista. Totalment, vull dir, ells partien de la base de que si nosaltres havíem aparegut i si nosaltres creixíem i anàvem fent-nos grans, ells, el seu espai se'ls anava acurtant, no? La qual cosa, en termes generals, era certa, no? Vull dir que les nostres concomitàncies electorals en el PP eren molt poques. Vull dir que això és la realitat. En alguns pobles, depèn de les llistes que presentes, pot haver alguna concomitància, però en termes generals, evidentment, no eren amb el PP. Una miqueta més, en aquella època tingueu en compte que existia Unió Valenciana, vull dir, hi havia ahí també, però també la concomitància era molt fluixeta, no? Vull dir, la nostra concomitància electoral era bàsicament amb el PSOE i un poc, diguem-ne, amb Esquerra Unida. I amb Esquerra Unida com era també la relació o relació barra disputa electoral amb ells? Bueno, després de la coalició i el trencament i el no renovar-ho, vull dir, això va marcar una certa distància, no? Però no era incorrecte, era bona. Recordo que després arribà el líder d'Esquerra Unida o el portaveu i coordinador era Joan Ribó. Era Joan Ribó, curiosament, no? I ja la relació es va modificar perquè ja havien desaparegut les persones que havien tingut la relació amb nosaltres, com Albert Tavernet, Pedro Zamora, Pedrajas. Aquesta gent havia fet una plataforma política que acabaren integrant-se amb el PSOE. No recordo com ens diuen aquells. Una Nova Esquerra. Nova Esquerra, exacte. Sí, sí. I acabaren ja integrant-se dins del PSOE, per tant, tot havia evolucionat d'una altra manera, no? Sí, sí. Ja et dic que era correcte, no? Mm-hmm. Crec que fon després d'acabar la legislatura esta del 91, que és quan ocorre allò del cas Naseiro? Sí, és a partir d'ahir. També és una cosa també interessant, veus? Quan es parla d'aquestes coses, tot el món se l'oblida també, no? Nosaltres fórem capdavanters en això, fèrem un gran esforç, per nosaltres era un gran esforç econòmic, tot i que Juan Mari Vendrés no cobrava i l'advocat Marco Gómez de la Serna i el seu germà Antonio ho feren també pues, pràcticament no, a preu de cost, no, rebentar de preu, però alguna cosa tenien que cobrar perquè és que li dedicaven dies i dies a això, no? I fèrem l'acusació popular i acabarem sentant una jurisprudència que està en l'Ansadi, es poden entrar a l'Ansadi a veure-ho, busca Unitat del Poble Valencià i veuràs, i acabarem el cas Naseiro, acabar produint un auto que era molt curiós, era un acto molt garantista, és a dir, des d'una perspectiva progressista i d'esquerra tu no el podies criticar, no? Perquè era un auto tan garantista que el que va acabar dient era que els telèfons punxats tenien que tindre una autorització judicial. Si no tenien aquesta autorització judicial, el que allí estava punxat i havíem escoltat no servia com a base i, per tant, no hi havia judici de cau, no s'entra al fons de la qüestió. És una sentència, perdó, és un auto que li va vindre molt bé mesos després als advocats del cas Nécora, que era un cas de tràfic de drogues, no? Vull dir, sempre he pensat que aquells del cas Nécora tenien que haver-nos pagat dels diners que ens havien gastat, no? Però va ser un tant decepcionant, no? Va ser molt, molt, molt decepcionant. Vaig també patir en aquella època la estranya poca col·laboració d'alguns sectors filosòfics, que no entenia perquè no ajudava, no li donava en canxa una cosa que no era d'ells, era del PP, era del seu contrincant. Però bé, passat els anys i vist les coses que han aparegut, pues, també s'entén, no?, per què no hi havia aquesta ajuda i col·laboració. Anem a posar un poc més de context històric. El cas Naseiro naix per una investigació policial, crec que era tangencial, acaben descobrint una cosa investigant una altra, i realment així Unitat del Poble Valencià, en plan Banzai, suposo que serà una decisió vostra també per a sí. Guanyar visibilitat, decidiu que sou la coassociació popular. Sí, ens personem a través d'advocat, busquem i fem un esforç de personar-nos, recordo haver anat a l'Audiència Nacional al judici, i sí, sí. Bé, no se sabia què és el que anava a passar, però curiosament el que acaba passant, tingueu en compte que a l'altra banda estaven totes les primeres espases de dret de l'estat espanyol, no? Des del senyor Boix, passant per Cobo del Rosal, passant per un tal Rodríguez Mourullo, segons m'explicaven, eren totes les primeres espases i la veritat és que ho van fer molt bé de cara als seus clients, no? Van acabar, diguem-ne, no entrant al fons de la qüestió, que estava clar,
perquè hi estaven les escoltes telefòniques, el que es deia, sinó invalidant aquestes proves i, a més, invalidant-les des d'una posició progressista. És a dir, si no hi ha una ordre judicial, això no serveix. I en aquest cas, l'ordre judicial per punxar el telèfon no era per a això. Era per un altre tema, per al germà d'un senyor que era regidor, que era Salvador Palop, sinó, en fi, les coses van anar d'aquesta manera. L'advocat vostre era Vendrés i... Quan Mari Vendrés, l'advocat, que era el que, diguem-ne, tenia nom, però realment el que es feia en la feina i tal era un del Marco Gómez de la Serna, que era un advocat jove de Madrid, un progressista, i el germà, que era Antonio Gómez de la Serna, que feia de procurador, també. El cas Vendrés suposa que estaria en vosaltres per... Vendrés el coneixia perquè havien fet l'acord de les europees. Ell aleshores era diputat per Euskadi Cosquerra, per Guipúscoa, era una persona coneguda en l'estat espanyol, era un advocat de prestigi, de defensa de drets humans, havia estat vinculada als temes bascos, no? Però bueno, havia estat també molt vinculat a qüestions de defensa dels drets humans i democràcia, no? I la veritat és que li ho varen plantejar, va dir que sí, el que passa que, clar, des de la perspectiva més en clau política, que no en clau de fer la feina de l'advocat del dia a dia, això és el que feien els advocats joves de Madrid, Marco Gómez de la Serna i Antonio, no? Clar, anem a relacionar-ho també amb la candidatura dels europeus. No sé jo si és veritat o no. S'ha dit que també que Juan Mari ho feia debades perquè, diguem, a Unitat del Poble Valencià li pertocava un euro diputat. Això fou després, no? Ahir sí, ahir hi hagué una actitud, diguem-ne, jo sempre vaig pensar que això no s'havia fet bé, no? Sobretot el que passa que ahir Vicent Ventura crec que va jugar una carta, diguem-ne, pragmàtica, i com era ell, bullir en el sentit de no dir jo, a mi no, el tema del càrrec no és un tema que vaig en mi, no? O que jo vaig així a fer una cosa per ser eurodiputat un any, no? O sigui, però jo crec que això va ser posterior. Vull dir, ahir jo crec que ahir hi ha un comportament egoista per part de Vendrés. Digue'm, el que va ocórrer és que... Li tocava una rotació i, per tant, crec que era, no arribava l'any en què ell tenia que haver deixat de ser eurodiputat i haver entrat a Vicent Ventura, i finalment es va parlar i ho van negociar perquè no es produïra, no? Ja sé que efectes pràctics era... no sé, estar, crec que eren 8 mesos, no?, d'eurodiputat, crec recordar, no? Ja sé que això no és una... Però hauria estat important, diguem-ne, simbòlicament, no?, políticament en clau simbòlica, no? Però, bueno, no es va fer això. Sí. I Enric Morera estava d'assessor en aquell moment de Juan Mari Vendrés a Brussel·les. Que això moltes voltes no es comenta. Es parla molt del mes que estigui d'eurodiputat quan Convergència, però això serien els 80 o primers 90. Sí. Val, sí, parlem de Vicent Ventura perquè és curiós, no?, en aquesta trajectòria que han fet el valencianisme des de pràcticament les cendres, de que no quedava res fins a l'actualitat. El que ocorre és que conforme Unitat del Poble de València va creixent, diguem que es van com recuperant el que podrien haver sigut primeres espaces, no? Vicent Ventura crec que és un cas molt, molt paradigmàtic de líder d'aquell PSPB que al final acaba sent no res. Fou un candidat, no? Ara no sé si... A les europees. Ell fou candidat a les europees. Anem a veure. Ventura ja estava, diguem-ne, de tornada, de com molt, diguem-ne, cansat de totes les operacions polítiques que havia fet. Ell també era una persona que deia les coses com les pensava, volia no estudiava una estratègia de rentabilitat politico-personal, no? Perquè, i evidentment, això s'ha demostrat en tota la seva trajectòria, no? I la veritat és que sempre que li vam demanar ajuda i col·laboració la va tindre. El que no feia Ventura era fer una vida, diguem-ne, orgànica, així com Duro Balaguer o Josep Lluís Blasco, sí que ho feien, volia Ventura no. Ventura estava, diguem-ne, fora una miqueta del que era l'àmbit orgànic del partit, no? Era, però això sí, vull dir, era una persona a la qual jo ja vaig veure que gent com Duro Balaguer o com Ernest García o com Josep Lluís Blasco li anaven a consultar i a parlar, a valorar què és el que tocava fer o què és el que era més correcte per al moviment, no? I era una persona que se l'escoltava, evidentment, clar. Mm-hmm. Pot ser interessant també parlar d'aquesta vida orgànica de la UPB dels 80, perquè, clar, tu eres el primer secretari general en el moment en què es decideix que cal un, però un poc els líders eren
Com he comentat, no? Doro Balaguer, que és el primer que experimenta. Jo soc secretari general, segurament perquè jo en aquella època tinc 28-30 anys, no tinc un passat polític, diguem-ne, com els anteriors, i soc una mena, diguem-ne, de jove de consens entre tots ells, no? I també perquè vaig ser una miqueta agosorat en tirar-me a la piscina sense mirar si hi ha aigua o no, no? Però, i per això vaig ser diputada als 27 anys i vaig ser secretari general, vull dir, per, un poc, perquè... totes aquestes persones tenien un passat polític. Aleshores, si era algú d'ells, ells mateixos analitzaven en què se'ls podia acusar de dir, mira, doncs està assegut del Partit Comunista, per tant, l'agrupament d'Esquerra o Unitat del Poble Valencià és la continuïtat del Partit Comunista. No? I com no era cert d'això, i aquesta gent estava en política per ideologia, per creències, no? perquè volien construir una força política de progrés, d'esquerra i nacional per aquest poble, és el que fan, és el que opten, és per no ser ells. Ara, el que eren les decisions polítiques, la representativitat, és evident que hi havia un pes molt compartit on hi havia molt de debat i molta discussió en aquella època. Les coses trobo que han canviat molt en aquest sentit. Com recordes aquests debats o, per exemple, quina diferència podria haver entre Blasco, Balaguer o fins i tot Banyuls, no sé? Jo crec que jo vaig aprendre molt, vull dir, els debats eren molt enriquidors, les converses, en tot cas eren una miqueta pesats, però també és veritat que jo era molt més jove i ho veia d'una altra manera, perquè tenia com tota la dedicació, no? Vull dir, ja estava acabant, havia acabat ja la carrera, no? De la llicenciatura en Història i per tant em dedicava de ple a això, no? Al tema polític. I jo recordo que estava molt bé perquè fins i tot moltes vegades no hi havia unanimitat d'opinió, això no passava res, l'amistat entre Blasco i Doro Balaguer, això era irrompible, no? Vull dir, el mateix Banyul estava encantat, no? De dir, a vegades no estem d'acord, però no passa res, es discuteix, es parla, vull dir que no sé si això era el moment i per tant avui les coses són d'una altra manera i són diferents, no? També és veritat que la gent que estava en aquests projectes polítics en aquella època estaven per absoluta ideologia i compromís en el país, no? Compromís polític, vull dir que això, o sigui, no, interessos de caràcter personal en aquella època n'hi havia molt poquets perquè aquí no es repartia el bacallà, no? El poder polític el sustentava en aquella època en majoria absolutíssima el PSOE. També com era un poc la relació entre el valencianisme polític i el valencianisme cultural en aquella època? Pues bueno, molt pront vaig descobrir que jo venia del valencianisme cultural. És a dir, que el valencianisme cultural, si no hi havia política, finalment no servia per a res, vull dir, era folclor, no? Vull dir, no tenia continuïtat. I aleshores vaig donar el pas a fer política i el valencianisme cultural... pues hi havia un valencianisme cultural per comarques i també la ciutat que es dedicava a lo seu i que era col·laborador amb la necessitat d'una força política, però també hi havia un valencianisme cultural que vivia de la mamella de la subvenció i que ha seguit vivint durant molts anys, que realment a l'hora de la veritat ha posat més pals a les rodes que no col·laborar per a que apareguera una plataforma política. Continuem parlant de coses. Diguem, conforme ha evolucionat la conversa, ja estarem aproximadament en els anys 90. Així també ocorre una cosa en Unitat del Poble Valencià, que és més o menys en aquest moment en el que se posa l'accent en el que és la cosa verda. Sí, dins del partit o dins de la Unitat del Poble Valencià i els seus voltants ja hi havia... Bueno, ja des de molt al principi és un tema que es parlava, no? Vull dir que persones de l'estil d'Ernest García portaven molt aquest plantejament que el futur vindria això. En els pobles també es notava molt en els programes electorals i en les llistes el tema de la defensa del territori, de la muntanya, això ja es notava, no? Posar ordre en urbanitzacions, etc. Vull dir, és veritat, i tenia una certa lògica, no? Un moviment de recuperació nacional d'un poble, és normal que estigui preocupat pel seu medi ambient, pel seu territori, per la seva àvia. Sí, això ja va marcar la política, era una de les potes fonamentals, no?, dels programes electorals. I diguem, no sé si fruit de la mala experiència en l'últim acord amb Euskadi Coesquerra, el fet que Euskadi Coesquerra s'integra al PSOE, etc. I justament en paral·lel amb este moment en què Unitat del Poble Valencià reforça el perfil verd, ocorre una cosa que podríem pensar a lo millor que és contradictòria, que és els pactes amb Convergència i Unió a les europees.
Els pactes en Convergència i Unió, les europees, que es va, sobretot en Convergència, perquè en Unió es parlava poc, la veritat siga dita, i per part d'ells, evidentment, qui portava l'estratègia era Convergència, bueno, va ser uns pactes que va costar de decidir, perquè ideològicament és evident que estàvem, diguem-ne, teníem una certa distància, no? I va ser d'aixes coses que vàrem parlar i consultar amb persones com Ventura i vam estar discutint, i finalment pensem que, bueno, tenia també la seva visió important de transmetre una imatge nostra de cara a la societat de molta més tranquil·litat. Tingueu en compte que quan jo entré diputat en l'any 87, un portaveu del Partit Popular, quan havien passat 7 o 8 mesos, em diu: el cas és que ara que te conozco veo que eres una persona razonable i que se puede hablar contigo i tal. I jo dic: bueno, que tu quina imatge tenies de nosaltres? I diu: bueno, pues no sé, creia que venís aquí a quemar banderes i gente muy de extrema izquierda. I dic: bueno, pues això és la imatge que s'ha transmès a través d'alguns mitjans de comunicació i que vosaltres heu volgut assumir, no? Però la realitat és una altra. Però bé, en tot cas, al final, en esta vida, les coses no són com tu les penses, sinó com les pensa la majoria, no? I el pacte amb Convergència tenien, i també eixa vessant, tenien una vessant, diguem-ne, de normalitzar-nos i de tranquil·litzar-nos, però tenien el greuge, que així es va produir, de que van provocar algunes baixes del partit. Podem dir quines baixes foren o...? No eren baixes, diguem-ne, significatives, no? Però de gent de pobles o de comarques, o encara l'altre dia em vaig trobar una persona així en València que seguim xerrant i tal, i que ell encara em va recordar que ell es donava de baixa en el partit quan els acords. Després, en posterioritat, diu: bueno, vos a seguir votant i continuo identificant, però en aquell moment això no ho vaig entendre, no? O no estava d'acord, no? I bueno, estava en la seva lògica. Diguem, és que, clar, este és un pacte, jo crec que ha marcat molt, no sé si per a bé o per a malament, la imatge tant de UPB com de el que és el bloc. O sigui, la vinculació amb Convergència ha sigut, fins i tot encara avui, n'hi ha gent que li retreu això a Compromís. Sí, pot ser, però també és absurd, perquè, entre altres coses, era un acord de les europees on fèrem un programa de mínims i per a nosaltres tenia una part, diguem-ne, pragmàtica, i ja està. I no hi havia res més, no? Vull dir que tampoc és que, com després evidentment s'ha demostrat, no? Vull dir que Unitat del València ha fet el que tenia que fer, el bloc ha fet el que tenia que fer, i no, mai es va posar això, o es va suposar una etiqueta, o que tinguérem ahí un deute que pagar, no? No. Ara, és evident que en política, com la vida, aquestes coses tenen, al final tenen un preu, no? Es paguen, no? De la part positiva i la part negativa, com tot. Podríem relacionar també això en allò que comentaves, de que no hi ha tanta diferència entre el PP i el PSOE, aquella equidistància tant entre el Partit Socialista i el Partit Popular, que després... En grans temes, no. En grans temes econòmics i tal, no. No he vist el Partit Socialista que estigui reclamant-li als bancs que tornen els 61.000 milions d'euros que li va deixar la caixa de tots. No sé, en aquest aspecte són molt semblants al PP. I en aquest sentit, eixa línia com casa també, no? Amb Convergència podríem dir que és un poc el punt intermig entre un i altre? La gran avantatge que hi havia, bueno, primera, perquè les eleccions europees, com pots imaginar-te, en el Parlament Europeu, així les decisions de molt de pes no se'n prenen, no? Vull dir, la Comissió Europea segueix sent nomenada pels governs, pels estats, i el control del Parlament respecte a la Comissió és molt simbòlic. Vull dir, Europa no avança en aquest sentit, no? I per tant, era relativament fàcil fer un programa de reconeixement cultural i de col·laboració, perquè, en fi, no entrem a discutir model econòmic ni qüestions que ens haguem pogut portar evidentment a les diferències, no? Vull dir, va ser relativament senzill i fàcil fer-ho. També en aquell moment és quan apareix el Partit València Nacionalista, que és aquella sessió que va haver. Com recordes aquell? Bueno, no ho recordo com una cosa que ens agradara, no? Vull dir, però ho vam viure des de l'estratègia d'uns companys de partit que intentaren fer altres coses que evidentment no els va anar bé i que tornaren a casa, no? Va ser com una mena de fill que se'n va, intenta experimenta i torna a casa perquè veu que fora pues, lo que volien fer no era viable ni possible i que tornaren a casa. Ho vas tancar molt ràpidament, eh? No, és que és realment què va passar, vull dir, què va ser. I després el pes de militants o el pes substancial no va ser un pes excessivament significatiu, no?
parlem d'un centenar llarg de persones, no parlem de més. A nivell de col·lectius sí que... I a nivell de col·lectius doncs, podrien haver alguns col·lectius en la Ribera, alguna cosa en València, vull dir, no estem parlant d'una cosa que diu, no, és que el partit es va trencar en dos i tota la gent de Castelló o d'Alacant se n'anaren i tal. No va ser això, no? Potser hi hagués poca mà esquerra per part de la direcció d'UPB per a que això s'haguera produït o haver-ho treballat d'una altra manera. Potser també, potser les persones no ho van gestionar correctament, és possible, tot això tot és possible. Bé, en tot cas el que sí que, a efectes pràctics i després vist, el que sí que, així era molt resumit, sí que és com el que he dit, no? Vull dir, marxaren, experimentaren unes vies que eren absolutament impossibles, com es va demostrar, i tornaren. Aquelles vies, que és el que es va conèixer en aquella època com tercera via, aquell intent de Convergència Democràtica Valenciana, fins i tot Unió Valenciana estava pel mig, dins del món nacionalista tenia simpatia? Blasco estava... També recordo que hi havia una foto allí on estava Blasco, havia deixat el PSOE, encara no estava el PP, existia Unió Valenciana, Lizondo, vull dir, va haver un intent, no?, de fer un valencianisme... diguem-ne, que vinguera d'arrel de lo que s'ha conegut com el blaverisme i que fer una mena de convergència valenciana, no?, més moderada i tal, no? Bueno, això, com els fets van demostrar, no era possible, entre altres coses, perquè alguns polítics que estan allí realment no tenien aquests sentiments ni tenien aquestes voluntats, en tenien unes altres. La relació amb Unió Valenciana durant aquest període com... La relació d'Unió Valenciana va anar, diguem-ne, de pitjor a millor, no? En el sentit de que al principi era molt tensa, de molt d'enfrontament, de fins i tot recorde que en un parell d'ocasions Lizondo em va amenaçar en que anava per una querella i anàrem al juzgat a fer actes de conciliació, jo en ratificava les declaracions, després ell no posava la querella, vull dir que... Però, en fi, i la veritat és que va haver uns anys que hi havia molta tensió, no? En aquests anys de tensió, Unió Valenciana tenia més representació que nosaltres i tenia més vots que nosaltres. Això va anar canviant i sobretot va canviar molt en l'última etapa, ja quan Héctor Villalba i quan ells també es trobaven més debilitats, sobretot perquè s'havien demostrat coses, vull dir, els fets anaven parlant, no?, i anaven avançant, no? Vull dir, tota Unió Valenciana era conservadora i anava al PP? No, vull dir, jo què sé, Héctor Villalba no s'anava mai al PP i així en altra gent. Ara, una bona part d'Unió Valenciana s'han passat al PP? Sí, no? Vull dir, no és que ho digui jo, estan ells fets, no? Vull dir, alguns que han sigut secretaris generals i que han sigut als càrrecs d'una valenciana i després se n'anarà al PP i després hi ha altra gent que no, jo què sé, tar-se la pila tampoc se n'anarà al PP, que ho sàpiga, no? Vull dir que curiós això. Per tant, en esta vida, clar, quan afirmes blanc i negre o quan tu afirmes en rotunditat i ho generalitzes, sols equivocar-te, vull dir, perquè les coses no són ni blanques ni negres, tenen molts matisos i les generalitzacions ens porten errors. Continuem este repàs a la trajectòria de la Unitat del Poble Valencià. El fill pròdig se'n va de casa i torna. Més o menys ja arribem a l'any 95 i, diguem, la UPB es presenta en coalició amb el PBN després d'haver el PBN intentat no sé quantes coalicions que no van fructificar. Després ja naix el bloc. És UPB Bloc Nacionalista, que és l'embrió del que seria el Bloc Nacionalista. Efectivament, i ahí comença una reflexió per a que ells tornen a casa per aglutinar algun grupet més que hi ha de valencianista i la necessitat de crear una força única, no? Que és, i és el bloc, i és el que acaba configurant-se el bloc ja a partir de l'any 2000, crec recordar, no? Vull dir que és el Congrés Fundacional o això, no? I això suma més gent, és evident, no? I també té uns bons resultats. En l'any 99 ja havien tingut un resultat electoral molt bo, que es quedarem a unes dècimes d'entrar al Parlament, no? En el resultat de les municipals superàvem aquesta barrera i en el resultat autonòmic ens faltaven unes dècimes, no? Encara hi ha això, l'any 95 serien els pitjors resultats a unes eleccions a les Corts Valencianes, si crec que és la primera volta i única en què no s'ha arribat ni tan sols al 3%, que és una barrera simbòlica en aquest cas. Sí, crec que va ser el 2,2 o 2,9, no? Crec que recordar, no? Sí, ho recordo perfectament, sí. Bé, però hi ha que dir una cosa, vull dir que quan jo em presentava de candidat, ja sobretot a partir d'aquests últims anys, ja teníem estudis previs, no? O sigui, sabíem el que jugàvem. O sigui, jo sabia que anava de candidat
a trencar-me la cara, no? Buller era molt curiós perquè, clar, en aquella època, per què no rodava, no? Buller, tu dius, bueno, i per què no roda, no? Buller, primer era perquè hi havia poques persones conegudes, jo havia consolidat més la meva imatge en l'etapa que havia sigut portaveu en el Parlament, no? I havíem treballat, encara que l'Herma va treballar tot el que va poder perquè no hi quedem molt en Canal 9, més bé gens, no hi havia programes de política, no es parlava, vull dir, les imatges del Canal 9 de l'època, era un Canal 9 també molt manipulat en aquella època, ho feia l'Herma, no? Controlava l'Herma directament, controlava la presidència, no? Però així i tot, doncs, un poc tenies que eixir, no? Un poc. I per tant, després, curiosament, quan venia el moment de presentar-se de ser cap de llista, doncs no hi havia molts nòvios, perquè clar, se sabia que era per anar a perdre, no? Que se sabia que era per anar a consolidar el projecte polític, no? I jo sí que estava disposat, clar, però tampoc ningú em va enganyar, no? Vull dir, jo sabia perfectament a què jugava, no? És curiós això que dius d'eixir a trencar-se la cara. Quan tinguérem així a Joan Baldoví, i citava una frase, crec que va dir que era teua, que per a tu les eleccions era anem, ens peguem un bac, ens alcem, ens espolsem i continuem caminant. Sí, efectivament, és que era així. I és que tenia que ser així, no podia ser d'una altra manera, no? O què fem? Anem a les eleccions, ens va malament i anem a casa? No, nosaltres no estem construint una força política per a que tinga futur este país. I per tant, les eleccions són molt importants, però no són una barrera condicionant que ens donarà vida o mort, no? Absolut, no? I així ho hem fet, no? I així hem arribat on hem arribat. També coincideix aquestes eleccions en quan des d'Acció Cultural s'impulsa allò que es conegui com a Bloc de Progrés Jaume I? Sí, però allò realment no era per a això, no era per a fer política, o sigui, per a presentar-se a les eleccions i per a fer política i tal. Era una mena, una altra història d'eixes de les que es muntava des d'Acció Cultural per a marejar la perdiu, no? I per a treure subvencions, vull dir, poca cosa més, vull dir, això realment funcionar en 24 punts durant una temporada i ja està, res més. Vull dir, era més del mateix, no? Vull dir, era més del mateix, no? No perquè ho diga jo, sinó perquè es feia, ho han demostrat, no? Podem dir que la relació amb Acció Cultural durant tot aquest període no era del tot amigable que... Bueno, jo no ho diria així, jo el que diria és que la relació directament, vull dir, amb qui ho controlava i mangonejava allò durant aquella època, que era l'Eliseu Climent, vull dir, Acció Cultural, i les persones que hi havia allí donava exactament igual, no? Vull dir que això és igual com algunes de navegències en periodistes, els periodistes que s'inventen notícies que els hi han, normalment no ho fan per la seva voluntat, ho fan perquè els ho amen a de l'amo, no? Vull dir que si Víctor Maceda afirma una cosa que ell sap que és mentida, però és que li ho amen a de l'amo. O si, jo què sé, vull dir, altres periodistes que els hi ha, no? Que són capaços d'inventar-se una notícia dient que tu has estat en una recepció en el rei i és mentida, doncs no són capaços de rectificar ni res, doncs no ho ha fet perquè ha volgut, segurament ho ha fet perquè el seu amo li ho ha manat, ja que ho ha fet, no? És curiós esta, tot això. Val, diguem, de l'any 95 el que tenim és una altra d'aquestes vaquines, que ja en són moltes, i el que sí que tenim és, diguem, torna... Moltes quantes són moltes? Moltes són 3 o moltes són 24? Home, vaquines en són 81, 2, 3, com a mínim 4 en aquest moment i encara en quedarien 2 més. Són prou, jo crec que són prou vaquines, no?, les que sabeu. Bueno, depèn. Jo m'he llicenciat en història i veig que la vida humana és molt curta per a els processos històrics, no? I per tant hi ha que tindre molta constància i saber i anar bé, no? I finalment, si ho fas mínimament bé, i va canviant també la societat, no? Van canviant la ment, no? Vull dir que segurament el fet que Compromís estigui avui governant i el Bloc estigui i tal, té molt que veure en les incorporacions de nous votants i de gent d'altres generacions, bé, i una part també de gent que s'ha desenganyat, no? De les opcions tradicionals i del bipartidisme i que han dit, ja està bé, de què em maregen. I, diguem, d'este matrimoni UPB-PBN i més gent que vindria més endavant és quan naix el Bloc Nacionalista Valencià,
i diguem, en aquest procés també n'hi ha que analitzar i aquest debat que hi havia entre països catalans sí o països catalans no? O... Jo crec que això estava ja com molt superant, no? Vull dir que el tema de països catalans, jo crec que va ser en un congrés ja en el 96, en l'Eliana, no? On parlem claríssimament de lo que és la qüestió cultural, no? Vull dir, el marc nacional cultural, que això és innegable, no? La lingüística, la cosa cultural i el que és el marc polític, no? I el que és el marc polític, ja des del naixement d'Unitat del Poble Valencià, és evident que és el marc polític, és el País Valencià, vull dir això. Una altra cosa és que posar-nos el San Benito de Països Catalans ja li venia bé al contrincat de cara a castigar-nos políticament. Mm-hmm. I tenia el seu resultat, eh? Clar, o sigui, també la Unitat del Poble Valencià evoluciona així com evoluciona el que seria el fusterianisme al llarg del temps, aleshores. Quin pes a lo millor tenia per distància, perquè jo això no ho he conegut, el projecte de Països Catalans en l'UPB en l'any 83? Políticament, poc, ningú plantejava de fer una força de Països Catalans, no plantejar ningú, no? Vull dir, és que, anem a veure, a mi em fa gràcia també quan es diu el tema de Fuster, no? A veure, jo crec que Fuster mai va pretendre ser Castelao, i això no ho dic ni com a positiu ni negatiu, però en tot cas haguera tingut segur una altra visió si Fuster, després de teoritzar, diu no, i a més ara vaig a practicar o vaig a ser jo el que encapçala el líder, pues segurament les visions o la transformació de les seues idees en la planificació política eren segur d'unes altres, però Fuster mai va voler ser Castelao i fer la teoria i després posar-se a fer la pràctica, no? Vull dir, ell va ser l'intel·lectual que va, pues així en el partit va passar algo, diguem-ne, de paregut, en el sentit de que ningú mai va plantejar que Unitat del Poble Valencià tenia que ser una força política on el seu marc polític serien els Països Catalans. Ningú mai. Vull dir, una altra cosa és que evident mai ningú va negar que havia una relació cultural i lingüística, no? Vull dir, nacional en clau cultural, no? En aquest sentit del San Benito sí que entenc jo que fos efectiu, perquè estaves comentant aquell congrés del 96 que tinc entès que va ser també com un rebombori molt gran. Evidentment, però és que jo crec que el valencianisme de la nostra tradició, i aquesta carta sempre la va jugar malament, no? Els contrincants van saber enganyar i manipular molt bé, dient, no, és que vostès no són valencianistes, vostès són catalanistes, vull dir, el que vostès defensen no té res que veure la defensa d'interessos valencians, no? I això va funcionar molt bé durant uns anys, eh? Uh-huh. Aquell congrés de l'Eliana del 96, tinc entès que és quan s'assumeix la bandera en blau, que entenc que això sí que és un debat ja un poc més dur i més real dins del partit, i també s'assumeix, ara no recordo com va aparèixer en la premsa o fins i tot no sé si en el que seria el congrés, que se reconeixia sense embuts i sense això el poble valencià, no recordo com era. Jo crec que hi va haver un canvi, diguem-ne, d'acceptació d'això també, de començar a anar a les actes el 9 d'octubre, vull dir, totes aquestes qüestions, ahir és on es va produir el canvi, diguem-ne, no? Vull dir, una evolució, diguem-ne, d'acceptació de dir, això no és el tema fonamental, els temes fonamentals són uns altres, no? Vull dir, no és el tema clau. Però no recordo que fos ninguna cosa traumàtica ni que hi hagueren grans discussions en el partit o que hi hagueren gent que es donava de baixa o col·lectius, que no ho recordo això. Mirant la premsa de l'època sí que sembla que fos una cosa. Sí, però per això dic que no recordo que fos una cosa... Era una cosa més mediàtica i exterior d'acceptació per part d'Unitat del Poble Valencià d'aquesta qüestió que no produïra un terrabastall dins del partit. Però era curiós, clar, de cara al mitjà de comunicació era sí que donava molta canxa, clar, sí. I diguem, aquesta legislatura és la primera que guanya el Partit Popular, està governant en Unió Valenciana, mm-hmm. Unitat del Poble Valencià pega este pas en un gran rebombori mediàtic, i arribem ja a l'any 99, bé, primer vindrà el 98, suposo que ja seria el congrés de lo que aleshores era encara una coalició, i al 99 es presenta una nova proposta anomenada Bloc Nacionalista Valencià. Sí, crec que el congrés és el 99 o el 2000. El fundacional és el 2000. 2000 el 98, no? Crec que ja sí. Se presenta la coalició. Exacte, es presenta com a coalició i després ja és el fundacional, que és l'any 2000. Sí, d'alguna manera intentar aglomerar o conglomerar, fer que tot fora una única peça i crear el Bloc Nacionalista Valencià com una força política, que deixarà de ser una coalició, que era UPB Bloc Nacionalista, i passarà a ser Bloc Nacionalista Valencià com a força política.
Abans comentàvem en el cas de Vicent Ventura, no? Tot això gent que, diguem, la transició deixa fora de la política activa per motius més que obvis i que a poc va, diguem, el beneficiència polític va recuperant, i el que ens trobem en 99 o 2000 és que gent com Joan Francesc Mira es presenten a, crec que era al Senat. Jo crec que era la part, com també ho va fer en el seu dia també Ferran Torrent, no? Vull dir, que eren intel·lectuals que d'alguna manera volien demostrar el seu suport a la necessitat de construir la força política, no? Fer valencianisme polític, no? I ho feien sabent també que era molt difícil, que bueno, tu podies replegar, jo què sé, 100.000 vots, i això era estar molt lluny d'obtindre l'acta de senador, no? I ho fem, diguem-ne, de cara a col·laborar i a demostrar la seva simpatia, no?, i la necessitat de la força política. En aquest sentit, el que sí que ens trobem és que en Joan Francesc Mira és quan publica el sobre la nació dels valencians i que, en certa manera, molts ho van voler veure com, pues això, com un suport a les tesis del valencianisme polític en aquesta època. Sí, però és que jo crec que, vull dir, sí que hi ha una inspiració, no? Vull dir, recorde converses meues en Joan Francesc Mira parlant d'aquestes coses, no? Vull dir, de cara també a les ponències polítiques, no?, del Congrés, sí, sí. Sí que hi ha aquesta relació. I, diguem, ahir és quan es produeix este salt qualitatiu, no?, que es passa del 3, el que fora en l'any 91, es passa a un 4,6, si no m'equivoco, en l'any 99. Sí, quedarem a, no sé si van ser 7.000 vots o una xifra molt ridícula, que estava superada en el resultat de les municipals. Municipals tagrem el 5,4 en vots municipals i en vot autonòmic el 4,9. Com es va viure aquest resultat? S'esperava que s'estiguera a punt d'entrar a les Corts? O... Sí, sabíem que la cosa podia estar en la ratlla, encara que les enquestes donaven, sempre han donat resultats pitjors. No? Bueno, també és normal que una força més menuda és més difícil encertar-la. No? Tindries que fer estudis molt, molt detallats. No? I bueno, va ser una mala sort, però estava totalment dins de les possibilitats. No? Vull dir que tampoc va ser una sorpresa. No, no ho esperàvem de cap de les maneres. En aquest sentit, en aquesta campanya n'hi havia algun suport? Notava que n'hi havia més suport? O... Home, hi havia moltíssimes més llistes municipals. Aleshores, quan tu fes una campanya on ja ratlles les 170 o 180 llistes i cobreixes una part molt important del territori, la campanya és molt més visible. Els esforços econòmics són molt més visibles perquè la gent s'esforça en les seues candidatures i, per tant, això tenia més repercussió i més ressò en la campanya autonòmica. Clar, això es notava molt. Es notava que tu estaves present en la campanya electoral. Tenint en compte que la campanya electoral la fem nosaltres des d'aquí, la fabriquem, la paguem, o sigui, tot, no? Que també coincideixen les eleccions europees, si no m'equivoque, també se tornen en Convergència i Unió, no sé si per a visibilitzar aquesta, entre cometes, moderació de la proposta. Recorde, era també en la mateixa en europees? No ho recorde. El 99, sí. Que és el penúltim any que te presentes tu com a candidat. Sí, no, jo crec que em presenté en l'any... Sí, no? Jo em presento en l'any 99 l'última vegada, no? Penúltima, el 2013 també. I el 2003 em presento, no me recorde ara. Pues possible, sí, sí. Sí, sí, el 2003 perquè és Morera el 2007. Sí, sí. No sé si és un oblit interessat o no, però... No, tinc, estic la mar de feliç i de tranquil. No, però vull dir, en el 99 és això, que se queda el bloc a sí. Punt de reparo, i què ocorre el 2003? No recordo ara el resultat, si va ser un resultat, va ser... 4,76, o se puja unes dècimes. Algo molt, molt poquet, no? Vull dir, o ja va ser en el 2003 on es quedarem més a la ratlla del 5 encara. Més que en el 2003, sí. Més que en el 99. No ho he mirat, eh? No recordo... Sí, però, vamos, sí que recordo que estàvem ahir, que estàvem a la ratlleta, que ja es donava això que t'he dit abans, no? De que tragueres tu una circunscripció tres més vots una força política, que com havia passat el 5 i tocaves colla, tu no te'n tocava, vull dir, que aquestes coses ja passaven, sí, sí, sí. Sí, sí, el cas que tu comentes és que és Castelló. Castelló. I no sé si és el 90... Bé, hi ha un any que, diguem, Esquerra Unida fon la cinquena força, però, clar, com que tant Unió Valenciana com el Bloc queden fora, van obtindre representació. Així és. I bé, és curiós perquè, vull dir, l'any 99 és això, se crea el Bloc, ja és una força. També entenc jo que la feblesa del Partit Socialista en aquesta època, que fins i tot han de canviar de candidat a més cartells impresos,
també fa que la llista valencianista tinga més presència? Sí, tot això juga un paper, però encara no s'ha produït la gran crisi del sistema bipartidista, perquè la gran crisi, tot això comença a partir de la crisi econòmica del 2007-2008. Ahí és on comença. I, evidentment, això sí que marca una inflexió molt gran. L'any 2003 encara no. L'any 2003 era encara pecat dir que el Partit Socialista, el PSOE, se semblava molt al PP. Això era pecat encara l'any 2003. Ja, a partir de l'any 2007 ja no és pecat, perquè ja apareix el moviment 15M, després ja apareix el Podemos, i ja es pot dir. Vull dir, ja es pot dir i no el crucifiquen. Si ho has dit abans, el crucifiquen. També és una tendència econòmica a l'alça, i estar en contra pot ser de la construcció també. Claro. Però en tot cas, jo crec que la crisi, que a nosaltres evidentment sí que ens ajuda en positiu, o sigui, la crisi del sistema bipartidista, vull dir, ve a partir de l'any 2007-2008. Recorda els articles que es publicaven al País, que publicava el conseller Blasco sentenciant el bipartidisme i dient que els de més no tenim res a fer, que el PP i el PSOE marcarien i que el Parlament més d'un 85% el representaven. Tal. Curiosament, quan això desaparegué, si ara han d'aparèixer els articles ponderant aquestes coses. Mm-hmm. El bloc d'aquell d'any 99, estem parlant també d'aquelles terceres vies, era un bloc més conservador o més suavitzat que pot ser l'actual o la UPB, o en aquest sentit? El bloc d'aquella època havia fet ja, diguem-ne, un canvi d'imatge més transversal i més moderada que l'antic UPB, però el bloc d'aquella època, evidentment, era un bloc que tenia molt més... molta més essència política i molta més garra política que l'actual. Mm-hmm. Tornem a 2000. Segurament serà perquè l'actual està governant i aquell no, és possible. El govern ja se sap que això amansa les feres, no? Mm-hmm. Parlant de govern, com tots sabem, com hem comentat així, en l'any 99 el bloc se queda a les portes d'aconseguir representació i en 2003 tot feia indicar que podria haver-hi. Estava Joan Ignasi Pla al Partit Socialista, estava Joan Ribó a Esquerra Unida... i estaves tu al Bloc Nacionalista Valencià. Va haver converses per a formar un govern, entenc. Va haver converses, diguem-ne, d'una manera informal, no? Perquè depenia. I jo es intentava fer entendre, sobretot a Pla, al PSOE, que esta vegada el no haver fet la reforma i tot això anava a jugar en contra d'ells. La nostra entrada podia ajudar a que hi hagués un canvi. La nostra no entrada perjudicaria, com així va ser, no? I no va haver canvi. Evidentment. Què va fallar aquell any? No ho sé què va fallar, però segurament una de les coses que va fallar és que bueno, nosaltres teníem recursos limitats, no? Teníem i representem el que podíem representar en la població, també diguem-ne que això també està limitat, no? Vull dir que encara que ens haguem donat molts recursos, no ens haguera votat el 30% de la població. O sigui, el que nosaltres reivindicam som conscients de que forma part d'un tros, no? D'un tros molt definit de la població. I això, els votants, a l'hora de votar, doncs és normal, tot el món juga les seues cartes, no? I segurament vosaltres potser no vam fer tot el bé que tocava, o sí, vam arribar a quotes, però era evidentment que hi havia un sistema que a mi ara em fa molta gràcia quan es protesta al respecte, algú es portem dècades patint i la situació de trucatge del sistema electoral, vull dir que això... Per tant, vull dir, ara em fa molta gràcia quan alguns protesten o quan alguns diuen no, perdona, això ja existeix de fa moltes dècades, ja que me'n recorde tot el món callava o ho acceptava. I quan em va intentar reformar, el Partit Socialista ens enganyà i va fer que no reformara. Quines cartes hagués jugat en diferent en aquella època? La carta fonamental hagués estat, si haguérem sigut claus en un govern, haver plantejat el tema del finançament, això era la qüestió clau, com ara continua sent la qüestió clau, i a més crec que és el tema que, si Compromís no és capaç de resoldre, què fem aquí? Continuem, ara ja anem a tancar el tema d'aquelles eleccions. Com tu has comentat, d'haver una barrera del 5% o el 3%, depenia una majoria d'esquerres en el cas valencià, i efectivament el Partit Socialista no va governar en 2003 per això. La relació o la postura de les bases de tant Esquerra Unida com el Partit Socialista en aquell moment, quin era?
perquè diguem, el que s'ha criticat sovint des de Dijous Ambients és que sobretot la campanya del 2003 el Bloc sí que tenia uns suports econòmics i que sí que tenia, diguem, una força com per a fer coses. Ja teníem més pes, també teníem més llistes municipals encara, però bueno, encara fallava, per exemple, València Capital, no? Vull dir, fallaven. I, bueno, més suports econòmics sí, vull dir, més pes sí, però molt lluny de lo que tenia el PSOE o lo que tenia el PP, o en fi, això, lluntíssim, no? Jo crec que les bases tant del PSOE com del PP, sobretot les bases del PSOE, es donava igual. Jo no crec que fos una cosa que en algun municipi hi havia concomitàncies i gent que s'ho pensava, però les bases del PSOE en aquell moment, que els dirigents del seu partit ens jugaren a fer imatge a nosaltres o ens jugaren, això es donava certament igual. Jo no crec que tinguera ningú pes, i això ho sabien els seus dirigents. Una altra cosa és que el que és difícil de medir és les decisions que tu fas en l'any 90, en l'any 2003, t'acaben afectant i dius, ai, si haguérem fet aquells canvis, estos haguérem 3-5 diputats i això haguera capgirar la situació. Però, bueno, no ho feres, no? I per tant, suposa que no crec que ells s'ho plantegen, vull dir, sincerament, no perdran ni un minut. Continuem pensant, desgraciadament, que millor si no estiguérem. La llista de València aquell any, tinc entès que també hi hagueren alguns... Hi hagueren moviments, no?, per a tindre més gent i fitxatges, no sé si dir mediàtics o... Sí, però sempre se'ns havia resistit, no?, i la ciutat sempre era un dels problemes grans, no?, per això el canvi que s'ha donat és tan important, no? Vull dir, això sí que ha sigut substancial i, a més, això sí que haguera marcat segurament la representativitat, no?, perquè moltes comarques i poblacions es complia el percentatge, no? Però la capital no es complia. I això segurament és el que va fer que no arribarem al 5%. Deixem ja aquelles eleccions. Òbviament, després d'aquest resultat sí que va haver un procés congressual intern, que és quan guanya Enric Morera, que passa a ser el secretari general. I diguem que el que ocorre és que aquell procés intern va ser molt, molt igualat. Va ser un procés intern, evident, sí, va ser molt igualat. Vull dir, jo vaig tardar també molt de temps en... perquè jo creia que no tenia que fer-ho, no? Vull dir, potser em vaig equivocar en el sentit de dir, bueno, poseu-vos d'acord, parleu, negocieu. I al final va ser impossible, va guanyar Morera i una part de la llista contrària no es va voler integrar en l'executiva actual, no? I per tant ahir es va crear, diguem-ne, una controvèrsia, no? i un mal ambient, no? Que això va durar temps, no? Va durar molt de temps. Sí, sí. Com recordes tu aquell congrés? Ui, recorde que va ser un congrés molt polèmic, recorde que va ser un congrés on hi havia molt d'enfrontament. Clar, jo no em presentava, no? Intentava jugar la carta de, diguem-ne, de posar pau, però bueno, vaig triar, que finalment vaig triar bàndol i vaig dir, escolteu, es va a la votació i el que guanya té el 51% de l'executiva i l'altra part de l'executiva, pues, però l'altra llista no, però alguns no ho van voler, no ho van acceptar. El teu bàndol entenc que era el que finalment guanyà, el de Morera. Sí, el de Morera, sí, sí, sí. Jo vaig demanar el vot finalment per Morera. Sí, sí. Diguem que en aquest cas, clar, el que s'ocorre a conseqüència d'això és que Enric Morera arriba un poquet tocat i assumeix la secretaria general tocat en aquest moment, i era un moment... Bueno, més que tocat, amb un partit bastant dividit, no? Perquè, bé, el que passa és que les coses tornen a lo d'abans, no és blanc i negre. Vull dir que quan alguns dirigents de l'altra candidatura prenen la decisió de no entrar en l'executiva, no vol dir que el 49% del partit... No, una molt bona part de la militància de l'altra candidatura, quan s'acaba el Congrés, accepta el resultat i endavant. Bé, però si una part, no sé, no te la podria quantificar, es queda fent d'oposició i barrinant, pues la veritat és que això no ajuda, no? No ajuda a que hi hagi un canvi i una transició còmoda, no? Però va ser així. Vull dir, no sé si a lo millor tenia que haver jugat les cartes d'una altra manera o no. Sempre intentes dir, bueno, escolteu, si jo no em presente, pues que la gent decidisca, que hi hagi un procés democràtic, i a lo millor, a la meva definició, va ser molt última hora també quan vaig veure que hi havia maror o que hi havia mal rotllo dins del partit, no?
No ho sé, si vaig fer bé o no, no ho sé, ara no ho sé. I digue'm, el que ocorre en el partit a partir d'aquest moment és curiosament molt semblant als seus inicis. En el 83 arriba l'Unitat del Poble Valencià, diguem, renaixent de la desfeta del que fa la transició, se fa un pacte de conveniència en Esquerra Unida i en certa manera tornem a començar, no? Bueno, hi ha un canvi substancial, no? El canvi, el pacte, o sigui, la coalició Compromís ja no és amb Esquerra Unida ni el PC ni organitzacions d'àmbit estatal, sinó és una organització d'estricta obediència valenciana. No, però el Compromís de 2007 sí que era en Esquerra Unida i era Izquierda Republicana. Sí, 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 en el del 2007 sí, és quan això es trenca és en posterioritat després, no? Sí, sí. Bé, tornem a lo mateix, no? Vull dir, la necessitat mútua, no?, de la llei electoral i de si no fas això no entraràs, no? O ho tens molt difícil. Si ho fas, perds suport, segur, però el garantitzes l'entrada. I així va ser. Ara anem a fer algun paral·lelisme en l'actualitat. Ara Compromís es presenta en coalició amb el País. En aquest cas concret seria homologable, no seria homologable en aquestes coalicions? O... Jo crec que la coalició que fa Compromís amb el País és una coalició molt interessada, no? Vull dir, en el sentit de dir, més país, presenta't en Madrid, fes el que vulguis on vulguis, però aquí no cal que vingues, que ja està Compromís. En aquest sentit seria diferent perquè no... Clar, no t'hipoteca, no? En res, no? Vull dir, que quedes les mans lliures. I, a més, tal com pinten les coses, pues, més país possiblement serà un pell de diputats de Madrid i anem a esperar que com a mínim tres valencians. Això és política ficció, això, en el moment que estem gravant és futur. Com molt hem dit, no?, que Compromís naix a partir d'una part d'Esquerra Unida, del Bloc, etc. I també naix en un moment històric en el que ens trobem que rebenta el bipartidisme, entre moltes altres coses, per l'aparició de diversos factors socials. Deixant de banda la barrera del 5%, etc., quines semblances i diferències n'hi ha entre la Unitat del Poble Valencià o el Bloc amb l'actual Compromís? Bueno, quan es fa Unitat del Poble Valencià era una coalició en aquell moment d'esquerra i molt valencianista, vull dir, després quan es fa el Bloc es fa una cosa més transversal, però continua siguent només en l'àmbit valencianista, és quan es fa Compromís s'incorpora alguna gent que no ve de la tradició política del valencianisme. Això és evident, no? Vull dir que la gent d'Iniciativa ve de la tradició política d'Izquierda Unida o d'Esquerra Unida, dir-li com vulguis, no? Vull dir, i això és diferent i es nota. És normal. En quines cases es nota? Bueno, doncs en la compressió del fet nacional o en la compressió, per exemple, del que està passant a Catalunya, o en aquestes coses, diguem-ne, ahir on podien estar els punts d'inflexió, no? En les qüestions socials, no? I en les qüestions mediambientals, tampoc, no? Vull dir que, de totes maneres, la pujada de Compromís o la presència alta de Compromís és, evidentment, té que veure amb la crisi del bipartidisme i té que veure amb la crisi social que es produeix, no? I, a més, d'alguna manera, i la crisi política, crec que ho explica bastant bé la perestroika de Felipe VI, el llibre de Jaime Miquel, ho explica bastant bé, no? Vull dir, com allà apareguem alguns, no? On ell interpreta i crec que encerta bastant el que ha passat, no? I continua passant, vull dir que el bipartidisme com a tal s'ha acabat i com el sistema electoral està trucat, encara hi ha una imatge de que s'aguanta d'alguna manera. Si el sistema no estiguera trucat, la caiguda del bipartidisme seria total. Estem parlant d'eixes províncies menudes, dividides... Sí, estem parlant de que hi ha una part, doncs, dir-li Sòria, Segòvia, Palència, Zamora, on per habitants a lo millor no es tocava ni un escó, era normal posar-ne un, però és que no posaren un, en posaren dos, un per a tu i un per a mi. No? I per tant, vull dir, tot el sistema està molt desequilibrat, no? Un vot de Sòria val per 25 de Madrid o 20 de Barcelona o 18 de València, no? Vist en perspectiva tot el que hem parlat des dels inicis dels anys 80 fins a l'actualitat, tota l'evolució d'aquest valencianisme que ho hem definit, no?, en aquesta metàfora d'alçar-se, tropeçar, tornar a alçar, etc., què vas pensar en 2015? Què vas pensar el 2015? Que és quan ja el valencianisme té opcions de ser govern. Pues que és un poc el que parlàvem, no? És a dir,
en la seva època, que estàvem treballant per a construir una força política i que pues, un poc allò de dir, bueno, portarem el, arribarem fins al peu de la muntanya i uns altres pujaran a la muntanya i jo ja no la pujaré, vull dir, no. I això que és un símil que es va publicar ja fa molts anys, pues, això, però per la meva part satisfacció, una certa incredulitat quan teníem enquestes o quan em donaven dades amics i coneguts i van, és possible, però sí, efectivament sí que és possible, ha hagut un canvi social, han hagut noves generacions que s'han incorporat a votar, ha hagut gent ja que s'ha cansat del bipartidisme i que, o que ja ho ha vist d'una manera que diu, bueno, ja està bé, a mi no em pren més el pèl, no? Vull dir, però una gran satisfacció i a pesar de lo millor d'alguns, vull dir, bueno, doncs si hem arribat, alguna cosa ha tingut que veure la meva feina, no? Aleshores, podríem dir, no, com a colofó a tota aquesta evolució del valencianisme, l'objectiu era este, aconseguir que el valencianisme fos... No, l'objectiu no crec que siga arribar a governar. Arribar a governar és un pas per aconseguir l'objectiu. L'objectiu és construir una força política de progrés i nacionalment valenciana que defensa els interessos d'este poble, econòmics, culturals, socials, medioambientals... Això és l'objectiu, crec jo. I el governar està dins del pas del camí que tens que fer, no? Si governes millor, a la força política l'anirà millor i creixerà, i si ho fas malament, doncs això interferirà i bloquejarà i farà... Sí, sí. I diguem, ara venen unes eleccions, la qual cosa ja veurem com funciona, i després de les eleccions se suposa que hi haurà un procés congressual. N'hi ha rumors que diuen, no?, que si el bloc es refunda... Com estàs? Jo crec que hi ha que anar a un congrés i el bloc es tindrà que plantejar que és el que hem fet governant, que és el que no hem fet i que és el que estem fent governant amb un partit que segurament tindrà la presidència de l'Estat i que porta molts anys prenent-nos el pèl en el tema del finançament, exactament igual que ha fet el PP, no és un tema de PSOE, és un tema més de govern central, dona igual el color que ja ha tingut, i que... Si això no es modifica, ens hem de plantejar el paper que nosaltres fem allí. I una de les coses que s'està parlant en este congrés és si el Bloc Nacionalista Valencià deixa de ser nacionalista o de si es canvia el nom. Com estàs rebent aquestes informacions? O... La veritat és que de moment l'únic que he vist o que m'ha arribat d'això és el que he llegit a nivell de mitjans de comunicació. Tampoc crec que això siga un tema substancial. Això no, a mi sí que no em preocupa en absolut, no? Em preocupa més l'altre. Preocupa més el seguir governant amb una opció política que té la capacitat de modificar el tema del finançament i tot el que això suposa per al benestar social i no ho fa. I nosaltres continuem allí, no? Vull dir que perquè arribarà un moment en què ens ho hem de plantejar, no? De dir, bueno, nosaltres quin paper toquem ací, vull dir, el nostre destí en l'universal, que és fer de palmeros d'esta gent, o tindrem que plantejar les pròximes eleccions des d'una altra perspectiva i, evidentment, des de fora d'un govern, companyia D. En este cas concret, el que sí que trobem, el canvi de nom al final és una cosa simbòlica, però sí que hi ha uns canvis ideològics darrere de tot això. Bueno, això és el que teníem que parlar, no? Perquè el que passa és que Compromís no ha volgut avançar, o una part de Compromís no ha volgut mai avançar i que passa de ser una... un pur instrument electoral. Això, evidentment, per a alguns té avantatges i per a altres inconvenients, no? I el Bloc sempre ha estat majoritàriament en la posició de que Compromís caminar acaba una organització, no? I això no s'ha produït, no? I, a més, no crec que es vagi a produir. Bé, també és veritat que estem arribant a una part on hi ha una sèrie de persones que han configurat Compromís i que han estat i que aniran ja cap a la tercera i quarta legislatura, que s'ho tindrien que pensar, no? Les renovacions i els canvis, perquè nosaltres parlàvem de democràcia real i de 8 anys a casa i coses així, no? I quan ha vingut l'hora de la veritat veig que no es practica. Compromís ha de ser una força, diguem, no vaig a dir unitària, però sí única o... No, Compromís com a mínim, si no es vol que sigui una força política, podria ser perfectament una federació de partits, podria ser una altra cosa, però bé, deixar-ho sols en una estricta coalició electoral pues, fa que quan hi hagi que marcar posicions polítiques, pues, segurament hi ha diferents posicions polítiques, per exemple, com s'ha pogut comprovar en el tema de Catalunya, no? El tema de Catalunya, sens dubte, també marcarà molt el debat els pròxims dies. En el cas del Bloc sí que s'està a favor tant del referèndum com del dret d'autodeterminació, i si t'hem trobat que no,
diguem, la postura del Bloc en este cas ha sigut molt semblant a la del PNB, que és, diguem, més moderada a la d'altres partits nacionalistes. Com estàs també veient això? Bueno, jo crec que el Bloc ha estat molt discret, molt timorat, li ha costat molts dies en aparèixer i tal. Vull dir, crec que ha demostrat que ho ha fet amb molta por. Por o prudència, sí. Bueno, cada un ho pot dir com un, la prudència a vegades, no? Vull dir que és prudència o és moderació perquè no s'enfaden uns altres i coses així, no? Vull dir que, bueno, no ho sé. Vull dir, però en tot cas està clar la posició que s'ha marcat i en seguida el desmarcatge d'una altra part de la coalició, els atacs que ha rebut el govern per part de l'oposició al respecte, vull dir que, clar, tot això marca... Bé, anem a una situació, una cosa encara serà més complicada, no? Vull dir que el Partit Socialista acaba obtenint la presidència del govern en l'abstenció del PP, o no digui ja si el Divestei acaba guanyant i per tant es fa un govern de concentració PSOE-PP, vull dir, bueno, ja m'explicaràs això com es menja tu governant en el PSOE aquí, no? Vull dir que no va la cosa cap a, diguem-ne, posicions més senzilles o no, cap a posicions més complicades. I quina creus que hauria d'haver sigut la postura del Bloc en tot això? Ara? Sí, o sigui, beneficiaria el Bloc tindre una postura més clara o...? Beneficiaria en què? En clau electoral o en clau política? Vull dir, bueno, però aleshores nosaltres que hem vingut aquí a fer un partit polític per a que diga el que haja que dir per guanyar eleccions o per estar ahí governant, o per a tindre una idea política i influir i per car... Clar, deixar la discussió, no? Vull dir, jo personalment crec que a la llarga el que beneficia és que tu sigues, tingues clar un projecte i una idea i ho digues. És a dir, ara, per exemple, els que diguen que estan en contra de fer un referèndum a Catalunya i tal, s'acabarà fent un referèndum. Tardarà 4 anys més o en tardarà 8, però és que no té altra solució. Vull dir, per tant, acabarà fent-se un referèndum. Per tant, quan abans ho acceptem i... A la millor hi ha que fer el referèndum, com ha dit el cantant Ixer Ramoncín, no? Vull dir, referèndum a Catalunya, sí. I obligat a anar a votar. Perfecte, obligat a anar a votar, que vagi tot el món a votar. Ja està. Però si és que els que estan els està demanant és que fas el referèndum. Guanya el que guanya, ara això sí. I fas el referèndum i tens que acceptar el resultat. I si guanya, sí. Per tancar també un poc l'entrevista en el llibre, quan parlem de... que ja... No hem tocat el tema de Galeusca, diguem, hem parlat dels pactes en Convergència, però realment hi havia el pacte del Galeusca, que era també amb el BNG, i allí el que és aquesta època, que és, diguem, finals dels 90, principis dels 2000, la generació jove de Convergència, que entenc que és més o menys la que estarà en el PDeCAT, allà del que s'apostava era com una espècie d'estat plurinacional, que això significara que cada nacionalitat tinguera reconeguts uns drets i això també donarà cert poder de bloqueig en temes fiscals, que en definitiva seria solucionar moltes coses que hem tractat en l'entrevista. Aquella solució que se proposava fa 20 anys i que òbviament no s'ha dibuixat en cap moment, com la veuries ara o com... És que el futur tindrà que ser ixe, no? No n'hi haurà un altre, vull dir, perquè hi hagi tranquil·litat i hi hagi un estat on es plantege el tema econòmic, es plantege en clau de... Però sí, sí, crec que no hi ha que inventar res. Segurament hi ha que mirar què estan fent els països del teu voltant, no? Vull dir, què fa Alemanya o què fa Bèlgica o què fa... Vull dir, i per tant, es tindria que avançar. Ara, des d'aquelles declaracions ara no s'ha avançat gens. Vull dir, no, això ha estat sempre en la base de la teoria, mai s'ha portat res a la pràctica i quan s'ha negociat ni el PNB ni l'antiga Convergència aquest tema el plantejaven seriosament des de l'estat, no? Vull dir, això s'ha quedat de moment sempre en la teoria. Bueno, hem arribat a, en aquell moment quan es redacten aquestes coses estàvem molt lluny de pensar que podíem arribar a una situació com la que s'ha arribat a Catalunya. I òbviament la gent que ho defensava en aquell moment segurament ara ja no ho compraria tampoc. No, segur. Ara ja et dic jo que segur. Vull dir, allò està més que superat per ells. Està superat per ells, però podria ser un cas també de propostes de fa 20 anys que semblen totalment extemporànies, però que tenen una gran actualitat. Clar. És més, alguna de les coses que tu en el passat has menyspreat, ara, veu passat, dius, pues la veritat és que si haguem avançat per aquell camí, igual no estaríem en aquesta situació, segurament. Podries posar algun exemple d'això? O... Sí, jo crec que si l'estat espanyol haguera tingut un comportament diferent en el sistema de finançació, dis-li concert econòmic o semblant al tema econòmic, no haguera portat el PP a l'Estatut de Catalunya al Constitucional, segurament no estaríem en la situació que estem en Catalunya.
Això és conegut per tots. És així, és que és així, no? La situació valenciana? La situació valenciana pot acabar passant, ja doneu-li temps, no? I que donar-li temps i forma, però arribarà un dia en què alguna generació de les generacions noves i diran, ja està bé. La zona té massa sentit, no? Vull dir, quin sentit aquí jo pertany a un estat on el que faig és anar pagant i donant, després tu no contribuïixes el que toca, la renda la tinc més baixa dels que he ajudat, a més no compliu les inversions, a més em maltracteu culturalment i lingüísticament, a més, vull dir, i aquestes coses van sumant i acumulant. Repeteix, encara que ho he dit abans, no? Vull dir, la vida humana és curta, però llavors els processos d'escanvis socials i històrics, no? Però s'acaben produint, eh? Ho comentàvem abans de l'entrevista, no? L'imperi romà va desaparèixer fa molts anys, eh? I fins i tot la Unió Soviètica va desaparèixer també. Pere Major arribarà a veure tots aquests canvis o...? Jo estic sorprès perquè tot el que està passant a Catalunya, si m'ho haguessin dit fa 10 anys, no m'ho hauria cregut, no? I per tant, veig que estic fent uns canvis històrics que el que crec que serà més difícil de veure si realment hi ha un canvi molt substancial és el que passa al Pallars Valencià. Ara bé, si es produís el de Catalunya en una dècada o tal, vull dir, l'Estat que tinga molt present que la situació valenciana no en absolut pot quedar com està, no? Vull dir, ja no pot quedar com està ara, no? Si es produeix aquell, si es produeix aquest fet, bueno, la nostra situació o es planteja d'una manera clara i contundent o serà terrible. I bé, això és una cosa que haurem de veure en el futur. Serà un escenari completament diferent i suposo jo que no tenim respostes encara per a parlar res d'això, sinó que... No, això és futur, efectivament, no té sentit perdre el temps en això. Així doncs haurem de deixar aquestes reflexions així, que jo crec que han sigut molt, molt interessants i bueno, moltes gràcies per la resposta a la crida del programa. A vosaltres. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.